La novena de la vigília va convertir-se en l'avantsala del dia gran de la Festa de la Llum. Ja d'entrada, la cerimònia va comptar amb la presència de la bandera cerimonial de la ciutat. Portada pel pregoner Marc Moncusi, va entrar a Sant Joan acompanyada per nans i gegants i per les dues figures del seguici cerimonial que van actuar a l'interior del temple. La fotografia és similar a la que ja s'ha pogut viure els últims anys cada Sant Joan, però el Marc, unes festes desenals, ho magnifica tot. Tota la ciutat, perquè l'àliga representa la ciutat, tota la ciutat en aquell moment està fent aquell ball. Doncs intentes més o menys, interiorment, intentes pensar en això, no? Que estàs escenificant una mica el sentiment d'una ciutat. A part d'això, home, el sentiment que et dona el fet de ballar les desenals, home, que d'aquí 10 anys, o d'aquí 9 anys, ja en parlarem, perquè amb les desenals sempre penses el mateix, no? També recurrent, però alhora diferent, és la instantània que va deixar la Moixiganga de Valls. Des de 2008 aquest ball es representa anualment a l'interior de Sant Joan, coincidint amb la Festa de la Candela. A diferència de l'Àliga, doncs, els moixiganguers de Valls ja tenen experiència a actuar per desenals. El ball recrea amb quadres plàstics la passió de Crist representada als retaules de les esglésies de Valls. La Moixiganga es va recuperar coincidint amb les desenals de 1991, ara fa 31 anys.